moltes vegades venen assustades perquè se mos ha inculcat molt en tot el que és la fisiologia femenina i la reproducció i tot això. Se mos ha inculcat molt la sensació de que s'ha de controlar sempre per un professional mèdic. No? Quan fa molts anys, a la noia li venia la primera regla, corre, anem al metge, a veure si és normal. I després, quan començava a tenir relacions, corre, anem al metge, a veure si passa alguna cosa. Això en els homes no es fa. Se mos ha tractat de forma patològica els processos naturals i fisiològics de la dona. Llavors, en el tema de la menopausa, com socialment està associat a tota una sèrie de context negatiu, doncs, bueno, tot el que són vellès, estar prim, jove, pli, es viu perfecte, però quan els canvis tiren als valors contraris, doncs, se viu molt més negativament. A part de que no és qüestió de banalitzar els símptomes que tenen les dones, sinó que moltes vegades realment elles venen angoixades, preocupades o realment incòmodes en allò que estan vivint o tenint, no? Llavors és important poder-les abordar, donar-los resposta, tranquil·litzar-les, i per això el que parlàvem abans dels grups de suport o dels grups d'ajuda mútua, a vegades és una mica el toc de la informació que podem donar a nivell sanitari, però de vegades entre elles mateixes se donen suport, i això és molt positiu de cara a les dones en aquesta etapa.